Què passa, gent del Supermón? Benvinguts al Supermón de Juan i Patri. Què passa, gent del Supermón? Avui anem a cuinar esgarraet. Els ingredients que anem a necessitar són Pimentó roig, no importa la varietat, oli d'oliva, all cru, abaetxo salat pinyons, i moixama. Lo primer que farem és untar d'oli d'oliva els pimentons sense sal i col·locar-los en una post per a ficar-los al forn. Anem a tindre els 25 minuts a 200 graus. Mentrestant, fem miquetes l'abaetxo i tallem la moixama en llàmines fines. Ha de quedar aixina. Sofregim els pinyons en oli d'oliva fins que queden doraets i tallem l'all en làmines fines. Quan estiguen els pimentons, que han de tindre aquest aspecte, els deixem xelar fins al endemà. Una vegada xelats, els esgarrem a tiretes primes i llargues, sempre a mà, mai en ganivet, ja que no s'aconseguiria la forma i textura correctes.
Finalment, ho juntem tot i ja tenim l'esgarraet. Esperem que vos hagi agradat esta recepta de cuina típica valenciana. Comenteu el que vos ha paregut i si voleu més receptes. Doneu-li m'agrada al vídeo Compartiu-lo. i subscriviu-vos al canal. Però sobretot... No te baixes del Supermón.